La llegenda de Sant Jordi. Hi havia una vegada un drac molt gran que sempre tigana i cada dia li donarien un animal i un dia es van acabar els animals i el rei va escriure tots els noms de la gent i cada dia triaven un i un dia va sortir el nom de la princesa i el rei va dir no, la meva filla no, després la gent l'ha dit el que toca, toca. Després l'ha acompanyat a la gent a la cova del drac i que està a punt de menjar-se-la i ha vingut un cavallet que diu Sant Jordi i va clavar la llança al coll i va sortir sang i aquest sang va sortir una rosa vermella i aquesta rosa vermella en Sant Jordi va regalar a la princesa.